Bon dia, Nil. Què, ja està el te? La taquera ha tingut una crisi. Ah, no! Un altre dia que ens haurem de prendre el te cru. Nil, vols veure un número original? Ah, sí, bona idea. Sí. Vine, l'únic que has de fer és posar-te aquí, Posar-me va? aquí, val. Mirant cap aquí. Mirant cap aquí, val. Sí, ja has de tancar els ulls. Tancar els ulls, Això. d'acord, i ja està. Els tens ben tancats? Sí, ja estic, ja. Molt bona, molt avui. Sí, a mi me'l va fer un tio l'altre dia. Em poso a fer les llenties. Una mica més i em moro de riure. Sí que és graciós. Ai. Em sembla molt que no podré fer l'esmorzar sense trencar tots els plats, Bip. Com és això? Doncs perquè les llenties són al darrere d'una torre de plats que estan a punt de caure. Què podem fer? Espero que encertem al darrere de l'armari aquest cop, Bip. Molt bé, fantàstic, ja hi som. Sí. Molt bé. Ai, no. Un bol. Ei, Nil, que les llenties s'escampen per tota l'escala. Ai, està ple. Bip, vols llançar aquesta sèmola? És fàcil. Ai, no, el que volia era el bol. Vaja, no ho sabia. Un bol. Ah, Sí, un bol. sí. Bip! Bip! Sí? Fes-ho de pressa, d'acord? Vinga, no va ser. Sí. Sí, Nil. Oh, que bé! No n'hi haurà per tots. Haurem de menjar cornflakes. Cornflakes per esmorzar? Quin fàstic, Nil!